intervenció i la resposta més exhaustiva a les 3 preguntes que li he llançat i que d'alguna manera també recollien el títol de la proposta que ens havíeu adreçat. Ara seria el moment de poder adreçar preguntes al doctor Bullol, crec de ser sintètics en la seva formulació per donar peu a que n'hi hagi diverses. Mixtes passa? O era això que havies previst? Això és perfecte. Hola, moltes gràcies per la seva intervenció. I li volia fer una pregunta. Vostè ens ha parlat de les emocions, de la por, no? De l'esperança. Ens ha parlat d'emocions, elements com la por, l'esperança, i ens ha parlat del dolor físic. Aleshores, jo li volia preguntar, en aquest dolor físic també hi ha context del dolor emocional i del dolor espiritual o que de fet són elements que són integrals en la mateixa persona, no? Aleshores, el dolor físic, el dolor psíquic, el dolor emocional, això i l'espiritual fins i tot, com t'ho posaria? O també va aquí, al parlar de por, parlar d'emocions, m'entenc què vull dir? Miri, jo crec que queda molt clar, soc una persona que defensa el monisme, és a dir, per mi cos i esperit són el mateix. Cos i esperit són el mateix vistos des de 2 perspectives diferents. De la mateixa manera que pensaments i sensacions per mi són el mateix. El que passa és que també des de perspectives diferents. Un pensament no deixa de ser una sensació o una emoció congelada i destil·lada. I una sensació no deixa de ser un pensament salvatge i immediat. Per tant, jo cos i l'esperit, jo crec en l'ànima, però crec en una ànima que és la conseqüència de portar el cos a la màxima tensió. També crec en Déu, però són déus provisionals que tinc col·locats dins meu, no crec en cap Déu objectiu extern. Per tant, amb això responc al que vostè em pregunta. Evidentment, tot dolor físic implica dolor psíquic i dolor espiritual i a l'inrevés, tot dolor espiritual implica també dolor físic. Ara bé, dit això, per això he distingit entre el dolor fill d'àlgia i la malaltia filla de tànatos, filla de la mort. No és el mateix. Quan un està sotmès a un dolor insuportable des del punt de vista físic, gairebé el marge que té per autoconsiderar el seu dolor psíquic i espiritual és nul. No vol dir que no el tingui, però ell no pot entrar en consciència d'aquest dolor espiritual perquè està el seu territori sensorial està tan ocupat pel dolor que no té marge. En canvi, posar l'exemple dels 3 dies posteriors a l'infart. No hi ha dolor, però tànatos està allà amb el sismògraf. No hi ha dolor físic. Llavors, segurament, tot allò que implica l'element espiritual, psicològic, etc., es desencadena molt més. Però, evidentment, es tradueix de la meva intervenció que jo crec que van estrictament lligats com una corda, com una cadena. El que passa és que a vegades es manifesta més o menys. El dolor, per exemple, per la pèrdua d'un ésser estimat, és un dolor que té una aparença de tipus més aviat moral i espiritual, però tots sabem que es manifesta també físicament. Es manifesta d'una manera molt intensa físicament. Per tant, hi ha el que anomenen psicosomàtic, però jo prefereixo parlar d'aquesta unitat. Moltes gràcies. Quan vostè ha parlat de que... Quan ha parlat de que el metge té que mirar el cos, em sembla una idea filosòfica fantàstica, jo soc metge, tenim que mirar el cos i també ens van ensenyar això a la facultat. Llegir el cos o mirar-lo també, no? Les dues coses, amb tots els sentits, no? Perquè tenim que tenir tots els sentits posats, no?
El que voldria exposar aquí és que si la societat també està abocada a que el metge no pugui sentir o mirar tant per la demanda que té tan gran de necessitat de cura, de patologia, de com està actualment muntat el sistema. A mi m'agradaria molt poder sentir, però si et donen 10 minuts per poder sentir o mirar, doncs costa molt, no? Costa molt poder donar aquest consol. Llavors, nosaltres com a metges tenim aquesta mancança i ens sap molt de greu. La societat o els pensadors també podrien ajudar, o com podríeu ajudar? Jo ja he vingut aquí a dir-ho. Ja he vingut aquí a dir-ho. Perquè hi ha un desfase molt gran entre el que està demanant la societat i el que es pot donar. És evident que la manca de temps, per exemple, en una visita, la manca de temps a la medicina pública en una visita fa que es facin visites express. Però és que jo ho dic fins i tot a la medicina privada. I jo mateix he hagut de dir a vegades a un metge, en una visita privada, i que, escolta, per què no m'escoltes o per què no em mires la llengua? En lloc de fer-me fer un supertac acompanyat de tomografia i no sé què, que és caríssim tot. Serà més un diagnòstic més precís. Sí, d'acord. I vostè es vol curar. És molt? Vostè es vol curar. Sí, clar, però com a metge vostè sap que no cal enviar directament a fer tacs contínuament, perquè... A la vegada no ho demana el pacient, perquè com que tothom li fa, diu, i a mi no me'l fa, no ho necessito, jo ho sé mirar. Sí. Em permeto fer una pregunta jo, doncs. Formular una pregunta, si em doneu permís, no sé si és vàlid o no, que jo m'atreveixi a fer més preguntes de les que ja he formulat, dins de tants apunts que he pres de coses que m'han resultat molt suggeridores. Dues preguntes, a veure si les sé formular sintèticament, només mai fàcil. Una primera és si voldria subratllar, m'ha semblat entendre, però subratllar-ho, si creus que la formació dels professionals de la salut passa també per un ensinistrament d'una actitud com és la pietat. I deixa'm citar en aquest sentit, tu has citat cinema, narrativa, jo soc un cinèfil empedernic, com saben alguns dels presents, i sempre recordaré i m'acompanya la imatge de Gritos i Susurros d'Ingmar Bergman, on la pobra ajudant domèstica, que és ignorant, reprodueix la pietat de Miquel Àngel envers una pacient a qui les germanes no saben acompanyar. Per tant, no és la saviesa la que acompanya el patiment, el neguit i la malaltia, sinó que és de vegades una ignorància sàvia, la ignorància de la bona persona. I crec que aquest és un missatge molt entenedor. I per fer una cita que em recorda molt alguna obra teva, deia Camus a La pesta, que si hi ha quelcom que l'home desitja sempre i obté algun cop, és la tendresa. És veritat que en parlo també a les classes, és a dir, la capacitat d'empatitzar, d'expressar tendresa, d'experimentar pietat, no s'aprenen en un laboratori. S'aprenen llegint, pensant, patint, entenent. Si creus que realment això és cada cop més imprescindible en un professional de la salut. La segona pregunta. Em sembla entendre, m'agradaria saber com ho formules o com ho penses, em sembla entendre, o jo mateix ho visualitzo així, ho he escrit algun cop i no agrada, que l'estat del benestar ha comès molts errors. Ha esdevingut una espècie de mare que ho pomet tot, ens ha convençut als ciutadans que tot ens era accessible i que s'esdevindria una vida plena i pràcticament sense patiment ni malaltia ni dolor i si descuida sense mort. I la crisi i molts altres factors ens estan ajudant, jo crec, i vull veure-hi una vessant positiva, a redimensionar moltes d'aquestes conviccions. És a dir, tot allò que se'ns ha promès no és abastable
I la condició humana, com tu molt bé deies, està inexorablement també cridada a viure la infirmitas i la firmitas, aquesta tensió entre la recerca de seguretat i de terra ferma, però també el sentir-te nàufrag. Creus que l'estat del benestar, amb tot el que té de positiu, i jo el reivindico i el defenso, potser també ha confós els nostres conciutadans i els nostres mateixos professionals amb unes expectatives que van molt més enllà del que és propi de la condició humana? A veure, la paraula potser és confós, perquè nosaltres tenim dret, com a éssers humans, a ser proteics. Tenim dret, perquè si se'ns hagués... Si el nostre sorgiment sobre el planeta Terra, sigui com sigui aquest sorgiment, ens hagués fet uns animals que aquest component de por, el que abans he al·ludit, no existís, aleshores la nostra vida hauria estat diferent. Però des del moment en què l'ésser humà és definit per aquesta por, perquè veu que existeix una cosa que es diu mort, que es diu malaltia, que es diu envelliment, que es diu temps. Bé, les coses que estan sempre a totes les mitologies, el que troba Siddhartha quan surt del Palau Daurat, es troba aquestes quatre coses. A Treballs i dies de Sioth, quan es perd l'edat d'or, és això. A la Bíblia, quan són expulsats del paradís Adán i Eva, és això. Clar, totes les mitologies tracten d'explicar el per què ens passa això. Per què hem de morir, per què hem d'envellir, per què tenim malalties, etc. Al tenir això, nosaltres tenim dret a reaccionar contra això. És el que aquí he utilitzat la paraula prometeic. El dret de... Nosaltres tenim dret de buscar ser feliços, de buscar tenir plenitud. Tenim dret, fins i tot, de voler ser joves. I tenim dret, si poguéssim, de carregar-nos a la mort. Tenim dret. Perquè per què no hauríem de tenir aquest dret de rebel·lió davant del que ens produeix aquesta por? Ara bé, això que s'ha manifestat des del començament i fa que, en certa manera, la cultura, sobretot occidental, quasi tota ella vist en perspectiva és una mena de protesta contra la mort i protesta contra el pas del temps. El problema és quan, a través de mecanismes de confusió, es creu que aquest dret que tenim, en lloc de ser un dret espiritual, es converteix fonamentalment en un dret de tipus, quasi diria, econòmic. La idea que la possessió ens produirà la immortalitat. La possessió ens produirà l'eternitat. Aquí és el gran nivell de confusió, i per això abans he al·ludit a la paraula ibris. L'error nostre, i que ara es manifesta amb aquesta crisi encara autènticament no apocalíptica, malgrat el que diu la gent, el que es veu és que tantíssima gent havia confós la felicitat o l'eternitat o l'eterna joventut o gairebé la immortalitat amb la possessió immediatista de les coses. Per tant, era un prometeisme fast food, però que tenim el dret de voler escapar d'aquestes coses, és que és evident. És que és evident que tenim el dret. Perquè si no tinguéssim aquesta por, si no haguéssim sigut creats o produïts sense aquest component maleït de la mort i de l'envelliment i de les malalties, aleshores no tindríem el dret. Però com som així, tenim el dret de rebel·lar-nos contra això. I el progrés i la investigació científica i l'aventura i la curiositat és el fill d'aquest dret. El que passa és que a la nostra època la confusió, la paraula de confusió és enorme. Poso un exemple molt petit, molt petit però correntíssim. Tots estem
ofegats pràcticament pel consum de microtecnologia i de tecnologia. Però aquest consum de tecnologia no porta la gent a la curiositat per la base científica que va originar aquella tecnologia. Per tant, vivim una època de possessionisme utilitari, però en canvi de poc esperit aventurer, de curiositat. Per tant, la protesta contra la mort, a la qual tenim dret, s'ha produït per un camí equivocat, gràcies en gran part a aquesta voracitat del capitalisme en què vivim. Per utilitzar una paraula, capitalisme ja no sé si és la paraula a utilitzar, o perquè vivim en una humanitat en què la codícia és un pecat capital més gran gairebé que la luxúria. I Dant va posar la luxúria com un pecat molt més suau que la codícia.